Vinga, va, ja estem preparats per iniciar la nostra tertúlia esportiva, com sempre, el dijous. Avui és 23 de novembre, queden ja pocs dies per encetar el mes de novembre i entrar en l'últim mes de l'any. Els primers equips segueixen endavant amb les seves respectives lligues. Avui comentarem tots aquests temes amb els nostres companys tertulians, sempre habituals els dijous, per fer doncs, aquesta tertúlia que sempre fem. I a més, doncs, ahir vam conèixer aquesta última hora del Club Patí Tordera en relació al partit de diumenge, tota una sorpresa doncs, que també comentarem amb tots ells. Vinga, va, anem a saludar-los. A través del canal de YouTube ja els veieu, però començo per l'esquerra. Tomàs Vega, què tal? Bona tarda. Molt bona tarda, nit. Com estàs? Molt bé, molt bé. Sí? Ha anat bé la setmana? Sí, la setmana normal, sí, però la setmana esportiva no gaire. Va ser complicada, també, aquest cap de setmana. Quan perden tots, perden tots. O sigui, quan guanyen, guanyen tots. Es posen d'acord. Es posen d'acord? Sí, sí, sembla ser que sí. Però bueno, jo aquesta setmana vaig anar al futbol i al bàsquet i jo no vaig sortir descontent ni d'un ni de l'altre. Ja m'ho vas comentar, que el bàsquet, tot i perdre, et va agradar el partit. A mi se me passa el temps volant i ja et dic, menys l'últim quart el partit va estar força igualat i bueno, jo crec que podia haver guanyat qualsevol. L'últim quart es va trencar el partit. Però bueno, jo me va agradar molt. Ja et dic, se me va passar el temps volant, no? No miraves el marcador i ja està això, una part ja està. Se't va fer curt, sí. Se't va fer més llarg entre la segona, entre que va acabar la primera part i la segona, que els àrbits d'allà, no sé què els hi passava, amb la taula, que van estar allà a mitja hora, que el que va ser el partit. Van tenir problemes tècnics. No ara sé. Li preguntarem a en Joan Martín, que tenia un conegut aquí a Tordera. Joan, què tal? Bona tarda. Bona tarda, bon vespre. Doncs la veritat, primera no notícia de que van tenir problemes tècnics, per tant, no ho desconec. Sí, un bon amic que va venir a xular aquest cap de setmana. Que no és la primera vegada, que no, està fet, per la zona sempre. I sí, l'hem vist alguna altra ocasió. I ja va venir també, de fet, en una de les primeres jornades de Lliga. Però no, la veritat que no... Mira, no hem compartit cap missatge aquesta setmana, per tant, tampoc deu ser de gravetat, perquè si no m'ha dit res, no... Doncs en Tomàs, mira, estava allà i segurament... Què passa, no? Van sortir les noies, van tornar una altra vegada cap a la banqueta, aquells dos carcans allà amb la taula, no sé què feien allà. que ens van tindre allà mitja hora esperant que comencés la segona part. Doncs mira, avui comencem parlant d'àrbitres, perquè també el Club Petit Tordera està molt relacionat amb els àrbitres aquest últim partit. Ara en Joan ens explicarà, sí. Però vaig a saludar en Joan Plàcides, que també el tenim al centre de tots dos. Joan, és de centre. Bona tarda. Bona tarda. Ets de centre, T'agrada, estar entre el mig? Bueno, sí. Sí? Estàs ben acompanyat. Estic molt content. Per què? Perquè ara veig que aquest en Tomàs ha descobert que hi ha bàsquet, aquest món. Home. No, mai és tard, no? Em sembla que no ho sabia que hi havia bàsquet. Mai és tard, no? Però ja fa una temporada que va descobrir el bàsquet. Bueno. Sí, sí. Home, s'ha enganxat ara. Com fa que assisteixo al bàsquet? Molts anys, però ell, mira, doncs... Mai és tard. Però jo ara te replego ràpid, Quants partits has anat a veure, tu, aquesta temporada del FEB? Ara. Molt bé, Joan, molt bé. Cap. Va. Perquè en Tomàs... Mira qui parla. Fins i tot en a mi, Em fa una classe, em fa un repàs de quants partits ha anat a veure el FEB aquesta temporada. Vull dir que... jo dic aquest cop de mà perquè... Quan fa falta, fa falta. No? Però segur que he vist més partits del bàsquet del FEB, jo que no pas vosaltres. Això és clar, si vivia allà. Ara vinc al camp de futbol. Exacte, ara... Després vivia al bàsquet. Però vivies més bé allà al bàsquet. Perquè feia menys fred. No, vivia més bé al camp de futbol. O vius, no? Estic més bé al camp de futbol. Sí? Sí? Però allà estaves cobert, no et mullaves i plovia i tot això, no? Sí, que el camp de futbol em mullo, que és perquè vull. Clar, home, té la seva caseta, la seva oficina, o sigui que... Sí, però ha d'anar amunt i avall i allà era tot cobert. Sí, això sí. No, com plou, li vaig pas amunt i avall. Parlant del Club Futbol Tordera, avui en Tomàs, com sempre, ens porta aquests records històrics i avui, en forma de llibre, ja hem començat a comentar totes les fotografies que hi havia per dins. Sobretot destaca l'equipació, de les primeres equipacions de l'equip, sí, que és totalment blanca. Totalment blanca, que jo crec que havia d'haver continuat així. Sí, ja sabem que a tu t'agrada el color blanc. Poder, ara, aquestes alçades tenim categories més altes, segurament, perquè els àrbits això ho miren. Ah. Això d'anar amb la camiseta blanca... Poder ens que anem millor, no?
Joan, tu què penses? Si haguessin anat tot de blau, podria estar més alt, no? Saps què penso? Que no diguis més tonteries, ja. I, bueno, és un llibre que va escriure en Santi Barrera, amb un munt de col·laboradors, i van ser 84 anys d'història del futbol, sí, fins al 1998 que es va fer aquest llibre. De fet, tu entres dins de les lletres que apareixen dins d'aquest llibre. Jo vaig ser un dels que va col·laborar amb aquest llibre i està molt bé perquè parla del Club de Futbol Tordera, el temps de la guerra i tot això. A mi, jo me'l vaig llegir sencer i tu el llegis bé. Es passa ràpid la lectura perquè és interessant el que explica. Doncs aquesta recomanació, que si vols, l'ensenyem a càmera, així tothom sap quin és, i si el volen llegir, doncs ja saben. A part, jo et deia que surts perquè també doncs, vas ser golejador en un dels partits, no? Però que no vagin a comprar... Amb el Sant Pere. Aquí surt un partit que vaig jugar amb el Sant Pere. Bueno, aquella temporada... Parlem amb Joan. Bueno, a veure, el Sant Pere no té res que veure amb el Tordera, no? Sí, però hi ha dues pàgines del Sant Pere. La pàgina 88. La pàgina 88... Surts tu, eh? Sant Pere era més cap aquí. Sí, el que passa que la foto és una mica... No es veu gaire bé, la foto. Un penal va decidir la victòria forastera. Sí, vau perdre. 2-3. 2-3. Doncs mira, com va perdre també el primer equip del Tordera aquest cap de setmana. Jo vaig fer els dos gols del Tordera, però si els companys no m'ajuden, jo sol no podia. Clar. Això és el que passa. I mira, els resultats, les porres... Si cada un dels meus companys hagués fet dos gols... Haguessin guanyat 20-3, sí. Però clar, només vaig... Això... Ha començat molt graciós avui, eh? Plàcida, Sant Tomàs? Està graciós. Jo vaig fer la meva part o no? Sí, sí, tu sí. Tu vas fer els deures. Si nosaltres no van col·laborar, jo no tinc culpa. I com ho sabem que has fet dos gols? Tu que vas fer dos gols? La crònica del Punt Avui... Qui va fer aquesta crònica? Hòstia, me'n recordo. En Tomàs? No. Perquè ha dit que va col·laborar? Jo vaig col·laborar amb el llibre. Aquesta foto la vaig entregar jo i, bueno, algunes... Hi ha un munt de col·laboradors en aquest llibre. Aquest llibre el va escriure en Santi Barrera. Doncs ara deia que això, que fem les porres sempre al final del programa. En Plàcides l'altre dia va canviar el resultat de 4 gols, però l'altre dia ens van fer 4 gols a nosaltres. 3-4, un partit on es remunta. Si voleu, comentem una miqueta com el vau veure... aquest enfrontament contra el Palafrugell, que sempre és com un clàssic, Tordera-Palafrugell. Aquest cop, doncs, amb la presentació dels equips i tot plegat, al final doncs, la festa no es va poder arrodonir amb aquesta victòria. Què li passa a l'equip? No sé, creieu vosaltres? Jo de tots els partits d'aquesta temporada, els que he vist en directe, perquè clar, per la televisió vulguis que no, per el YouTube no és el mateix. Però a mi el Tordera va crear bona sensació. Es va jugar bastant al centre del camp, se regatejava entre línies. El tercer gol, per exemple, que va ser un penal que li van fer en Mamen, va ser una jugada molt maca d'un jugador que se'n va regatejar 2 o 3, li va passar en Mamen, li van fer penal. Després l'Àlex va fer un golaç, i quan el Tordera perdia 1-3 i va empatar 3-3, jo veia més a prop el 4-3 que el 3-4. Una errada defensiva ens va matar. Això de passar la pilota en horitzontal a prop de l'àrea... Mira, s'hi va posar un de l'equip contrari pel mig i va ser. Però jo veia més a prop el 4-3 que el 3-4. I ja et dic, per a mi, les sensacions d'aquesta setmana, espero continuar així, sobretot a la segona part, me va agradar bastant el Tordera. Llavors, no esteu preocupats amb la situació de l'equip? No, jo crec que si el Tordera jugui així, com va jugar a la segona part, guanyarà molts de partits. Però portem 4, sense guanyar. Ja, és que també aquell xic de sort també ens falta, no? I en l'esport és necessari, no? Plàcides. Pensa que tots els equips poden guanyar o poden perdre. Sí, jo també ho veig així. Perquè tot això està tot molt igualat. Pots guanyar qualsevol i perdre qualsevol. Jo ja la setmana passada amb l'Arcalam ja vaig veure que el Tordera me va agradar molt com va jugar. I és el que diu ell. Una errada es va fotre. Perquè, mira, van començar marcant, que aquell en Mamen va fotre un gran golaç, també. Vull dir, Déu-n'hi-do el que va fotre allà. I van posar amb 1-3, eh? Que amb 1-3 deies, hòstia, això ja està pràcticament... Perdut. Tati beneït. Però, noia, no sé què va passar, en 7 o 8 minuts, tu, van fotre el 3-3. I llavors, sí, aquella errada, aquella pilota l'havia fotre a la Riera, home. No pas a tirar-la cap allà al mig del camp. Va venir un de darrere i va quedar sol.
Això és com ara ell, ara estava dient aquí que ell va fer dos gols i no va servir per res. Bueno, hi ha molts que fan dos gols i no serveixen per res. Si aquesta setmana en van fer tres, no van voler per res. El meu net va fer dos gols i no va servir per res, per dir alguna cosa. Però vull dir, jo Tordera veig que millora. Sí. Jo veig que millora. El que passa que no es poden fer aquests regals. Encara no ha arribat Nadal. Per no, i encara que hi siguem Nadal es poden fer regals. Al contrari, no tens que regalar ni l'aigua, ni els tens que regalar res. Perquè ells a tu no et regalen res. I no es pot anar regalant així. Mm. Jo crec que el més just ha sigut un empat. Mm. Però bueno. Llavors, zero preocupació, eh? Pel que no, vosaltres dos dieu, no, tot i aquests quatre partits que no s'han guanyat ni s'han sumat a mi no em preocupa. Punts. Jo almenys aquests dos últims he vist que l'equip ha millorat. I suposo que a partir d'aquí... El que passa, clar, falta aquest xic de sort també. Sí, jo crec que amb el 3-3, ja dic, podríem haver fet el 4-3 i al final, si un empat hagués estat just. Joan, estaves una miqueta desconnectat del partit. La veritat és que sí, jo que cap de setmana vaig estar fora i amb tota sinceritat vaig aprofitar el vol de tornada per veure el partit del Tordera de hoquei, que no pas el de futbol, perquè no l'havia vist i el de... Vas veure gols, eh? El del futbol, mira, el de futbol el vaig connectar un moment des de fora, des d'allà Dublín, que és on estava. Com? Què dius? No l'has escoltat. Que vas veure gols, però dels altres. No, del Tordera en vaig veure 3. Ah, sí, també. Mira, els mateixos que del futbol, que em van marcar 3. I igual que l'hoquei no van servir de res. El que deia, no? Que al final jo vaig connectar un moment amb el futbol i bueno, vaig veure poc el partit, no l'he vist i per tant no puc opinar. El que sí que està clar que jo ara seré molt resultadista, no? I jo llançaré la pregunta a l'aire fins quan ha d'haver-hi paciència amb els resultats del Tordera que no surten. Vull dir, jo veig que falta autocrítica en aquest sentit. Ens podem enfadar molt i podem enfadar-nos i estem enfadats. Tots estem enfadats. Quan no surten les coses, t'enfades. I en aquest sentit, bé, la meva pregunta és fins quan no hem de tenir aquesta paciència per veure que els resultats arribin. I la veritat que amb el Tordera aquesta primera tram de temporada no estan sortint les coses. Hi ha millora, veurem. Jo crec que també, i estic amb Joan i en Tomàs, que quan arribi la victòria són dinàmiques i al final aquesta dinàmica es trenca amb 3 punts. Però clar, és una oportunitat que desaprofites, com sempre, no? Hi ha la presentació, tens segurament el camp és el dia més ple que el tens de la temporada... I és futbol, evidentment. Escolta, més esport, eh? I pots cometre errors i errades i bé, el pitjor és que quan et quedes amb el sabor de boca de que has deixat perdre 3 punts i te'ls han guanyat els 3 punts, no? Crec que aquí és la diferència. Bé, veurem aquesta setmana. Aquesta setmana Porqueres. Bé, un rival que crec que el Tordera en aquest sentit jo crec que s'ha de posar entre cella i cella no perdre més punts. I, bueno, pot ser una bona oportunitat, no? Pot acabar de completar aquesta millora amb una victòria. Però jo tampoc m'estaria massa tranquil. Perquè sembla que no hi ha zero preocupació i tranquil·litat. Jo no sé si estaria tan tranquil. L'entrenador també va acabar el partit va dir que zero preocupacions. Eh? O sigui, i ell està allà amb ells. Sí, doncs però porta setmanes, eh? L'Adam amb el mateix discurs. No sé, jo dic que jo fins ara he sigut molt crític aquest partit, però aquests dos últims no tot el partit sencer, però jo he vist una millora. Està fart de dir-los que aquestes pilotes cap allà més no es poden tirar. Jo ho veig a l'entrenador que diu que això no pot... A horitzontal, a la defensa, no es pot fer. Vària fart. Però i tu no critiquis tant el Tordera? No critico el Tordera. Jo t'estic dient que un ha de ser resultadista i les coses són com són. I és així, i els resultats no estan sortint. Bueno, doncs alguna cosa haurà de passar. És així. Tu només mires el resultat. Bueno, ja, sí, i és important també el resultat. Però si no has vist el partit no pots criticar. No, per això mateix he dit que jo no puc criticar, no puc opinar sobre el partit del Tordera de futbol. No puc. Vens més sovint allà tant en tant, eh?
Sí que vinc sovint. I tant que vinc sovint. I no estiguis no, servint. Encara hi és de temps a veure-ho. És més, intento repartir-me allà on sigui. Perquè jo intento repartir-me a tot arreu. No, he anat al FEP, he anat al futbol, he anat al hockey. Tu, Joan, mira la segona part per al YouTube, mira la segona part del Tordera. Aviam què et sembla. No, hockey no te'n perds cap. Encara que us en fotin 8... No, i tu del futbol tampoc te'n perds cap. Quants partits de hockey has vist tu, el Parroquial? Jo els miro per la YouTube. El Parroquial quants has vist? Cap. Doncs ja està, doncs és el mateix. A l'hora que faria li puc passar. Va, doncs ja està, doncs a l'hora que fan el futbol tampoc hi puc anar-hi. Ara jo aquest diumenge no estaré pas ni al camp de futbol ni al club. Mira, doncs aquesta... Mira, estic a fora. No, perquè segurament no arribarem a temps a Porqueres, perquè no arribarem a temps a Porqueres, però... No és bastant lluny. Ja, però el hockey acabarà... Estarem poc de marge. No, ah, és... Prioritat al hockey, no? Home, juguen a 12 i quart aquí a casa, sí, clar. T'estiguem prioritat al hockey, tu? Jo sí. O és el futbol? Ara mateix sí. Pues... Bueno, jo crec que des del un programa número 1 de setembre crec que les meves prioritats queden clares, no? No veus que la junta del hockey li fa la feina? No, no tinc cap junta, no tinc res de la junta del hockey. Li diu el que ha de dir? No, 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 no. No és veritat. Mira, és més. No, perquè tens una feina a la temporada a casa. Amb el Club Petit Tordera, llavors jo tinc aquest compromís amb el Club Petit Tordera. Des de fa anys, també. I des de fa anys. Un compromís de quin tipus? Si el municipal tingués speaker o qualsevol cosa d'aquestes, potser s'hauria de repartir més. No? I vaig a speaker? A on? Al parroquial? No. I de qui fa l'speaker? Que no l'escoltes des del municipal. És que ara descobrim Amèrica, també. És que, de veritat... L'altre dia de casa sentia un que cridava molt, que venia d'aquí, de baix al pavelló. Ah, doncs potser era en Joan. Era jo, segurament. Mare. Aviam si vaig reunir el volum, eh? Això, que dic, que ja està, estem a novembre. Els torrons es mengen al desembre, no? Doncs ja està. Hi ha molts que no se'ls menjaran, els torrons. Ah. Jo sé que no se'ls menjarà. Ah. Qui? Aquell fatxa del Barça. En Xavi. L'Hernández. En Xavi. No, aquest jo crec que sí que els menjarà. Sí. Seguirà. Malgrat que tu no vulguis, i malgrat que jo potser tampoc vulgui que se'ls mengi, se'ls acabarà menjant perquè la porta no se'l carrega. Home, ja sé que comprarà. Ja està. Però que en Barça no se'ls menjarà. No, ja. Ara aquests partits que venen el fotran... Bueno, i el fulminen ja. A veure. El cap de setmana no podràs estar, vaja, ni veient el futbol ni l'hoquei perquè tens plans, sí. Teatrals. Tinc una rua turística, sí. Vinga, a on? Per si la gent vol anar a veure-us? A l'Escala. A l'Escala. Però no a l'Escala de Barcelona, no, eh? Home, no. A l'Escala de Milà. Eh? A l'Escala de Milà. Què, això? Sí. Diu que és una tonteria. Bueno, és que hi ha moltes escales. A on? A Milà hi ha una escala, a Barcelona hi ha una altra. O Milar. Milà, Itàlia. Jo no hi he estat mai allà. Conya, a casa també n'hi ha d'escales. No, ell va... No, a bueno, ja m'heu entès. Al municipi de l'Escala. Exacte. Sí, i anem a fer una ruta turística. Doncs imagino que a la nit quan arribis hauràs de veure tots els partits, depèn com hagin quedat. Depèn del resultat. Sí? Si guanyen bé, si no guanyen, no. Si no guanyen, no els doncs veuràs. Mira, jo si no guanyen, no guanyen, no veuré el partit. Que no, o que sí? Que sí, que sí. Ah. Perquè després no pugui venir aquí a la tertúlia i m'ha dit que no... No, doncs mira, a veure si ets el talismà i aconsegueixen els 3 punts d'aquest cap de setmana. No, jo vaig veure, des de Dublín, jo vaig veure el Club Futbol Tordera. És una estoneta, no? Estona, però clar, escolta. Ell que es dedica al hockey, i que no critica el futbol. No, no, critico, mira... Si vol criticar el futbol, que vinguin allà i d'allò. Ara, si vols, fem el programa del hockey, que jo criticaria el hockey avui. Bueno, cap problema, jo els he criticat sempre el hockey. Sí, perquè li van fer 8, no? 8 li van fer. Sí, sí. Sí. Un resultat totalment injust, per cert. Veus? Sí, perquè si va veure el partit... Home, però vosaltres heu dit el mateix amb el futbol, eh? Bueno, no, si va veure el partit... Que si has vist el partit, el resultat no reflexa el partit. Però el futbol va perdre d'un gol. Sí, però no ens van pas quedar 8, eh? Bueno, perquè com et fotin 8, el Club Futbol Tordera, com tindrà li fotin un dia 8, l'entrenador és el primer que ha de plegar. Per què? Home, perquè el hockey és diferent. Perquè el hockey és diferent. O potser haurem de canviar el porter, eh? O el porter. Sí, però el Tordera del hockey no s'ha de canviar el porter. Joan, tu no compares el hockey amb el futbol. Si és l'obrat, és el primer que heu comparat el hockey amb el futbol. No, és tu. Diu 8 gols i no sé què. No, és... Més, toca el hockey, ja tocaré jo. No,
Jo estàvem parlant del Tordera de futbol. Fem el programa del Tordera. Bueno, estem al programa del futbol. Jo sé que en Joan ha fet un canvi molt bèstia. L'any passat criticava molt el hockey i aquest any tot... Perquè són les coses també diferents. Tot són... Perquè hem de remar en positiu. Al final les coses no s'aixequen si... I l'any passat necessitàvem més remar en positiu. La cosa estava molt futura. L'any passat estava molt futura. I aquest any quasi anem pel mateix camí. No, mentida. Home, no. Mentida. Si hem fet 9 punts de 15 possibles. I et sembla poc? Fantàstic. Dos derrotes contra equips. Quants punts porta el Tordera Futbol? Tu tens 12. Doncs mira, em falten 3. 12 jornades, també. En quantes jornades? 12. 12? No? I el Tordera porta 6 jornades d'hockey. És la meitat. Bé, en fi, que no farem comparacions perquè són totalment diferents. Hi ha la meitat d'equips al hockey. Les coses com siguin. Hi ha la meitat d'equips al hockey. Sí, a la Lliga sí. Sí, a la Lliga hi ha menys, sí. Sí, sí. Si al futbol hi haguessin equips que... que no sapiguessin córrer, ara també guanyaria més partits. Ah, bueno. Juguessin sense botes. Però el que passa és que el futbol corre molt, tots mal parits. Sí, i Porqueres què? Com ho veieu? Es pot rascar alguna cosa? Es pot ja canviar la dinàmica? El Porqueres va començar malament i s'ha espavilat. Sí, és el que t'estava dient. Tu pots guanyar aquell i aquell et pot guanyar tu. És una lliga molt oberta. I, esclar, s'han de guanyar partits, perquè no sé si en baixen 4 o 5. O encara podria baixar algun altre. Depèn d'arrastrar els de dalt. S'han de guanyar, però no hi és una... Tret un equip o dos equips, els altres pots anar a guanyar aquí o pots perdre, vull dir... També arrossega algunes baixes importants, eh? O sigui, no ha estat net de lesions des de l'inici de temporada que han arrossegat baixes, per exemple. En Barcelona s'ha tornat a trencar. Clar, en Barcelona el van recuperar la setmana passada, sí. Que portava dos partits sense jugar. Ara un altre cop, no? Dius que s'ha tornat a trencar. En Marc Ruiz, per exemple, que va començar molt bé, s'ha lesionat els dos últims partits. Bueno, en Pitu també ha estat fora. Expósito, tots aquests. És que... L'Albert Fernández també està tocat. O sigui que és que no estan també... acompanyant, eh? És igual, però tenen una plantilla per triar i remenar, eh? Mm. Sí, sí, això és la sort. I si n'hi ha algun de les lesions, sí, potser encara, mira, ningú s'emprenya, perquè sempre la convocatòria hi ha tots. Si l'excusa no són les baixes, eh? Per tu, Plàcides? No, aquí no hi ha excusa les baixes. Va, doncs resultat per aquest cap de setmana. Així ja tanquem el bloc del futbol. El teniu pensat, el resultat? 0-3. Sí? 0-3 guanya el Tordera. Molt bé. Tomàs, Plàcides. 1-2. 1-2. Joan. No, bon... Li he tret el resultat. Sí. Me l'has tret. 0-1. 0-1. Sí, sí. Deixem porteria... Bueno, jo ja fa jornades que vaig dir que deixem la porteria a 0. En 0-1 ens tocarà patir molt. És igual. I quan no has patit tu amb el Club Futbol Tordera? A veure, és que clar, és que aquí també som nous ara. 0-1. Però seran aquelles victòries que... si haurà el final del partit i direm canvi de dinàmica. Servirà ja per canviar, eh? Que no, per capgirar. És que el Tordera necessita una victòria. És l'únic que necessita. I ja que diuen que baixen tants, doncs potser que haguem de començar a ser resultadistes, no? Jo, segons entès, baixen 5, segurs. I què? I els que arrosseguin els de Girona... Doncs en 0-1... Que a Primera Catalana n'hi ha un munt de Girona. Si baixen, cada un que baixi és un més que baixa de... Doncs a final temporada te'n recordaràs els partits que perds per 1-0 que no pas per als que guanyaràs 0-1. Per tant, has de ser resultadista i anar a buscar la victòria. Depèn dels que baixin, poder baixen tots. Pues mira, doncs que ve la federació, no? Menys la Juve. També pot baixar si en baixen tants? Sí. Ell segur que no. Sí, sí. Va, doncs amb aquestes porres per al cap de setmana, el diumenge veurem, perquè també juga el Club Futbol Tordera diumenge a les 5 de la tarda. Abans, al migdia, jugarà el Club Patí Tordera. Home, potser a les 5 sí que arribem a Porqueres, eh? Les coses com siguin, eh? Pensava que jugàvem a les 4, eh? A les 5. Doncs ja veurem, a veure si fem... Si no hi vas és perquè no vols. Això també és veritat. Mira, vas a buscar en Tomàs i aneu els dos, després del parroquial, aneu a Porqueres. A Porqueres. El que us deia, el diumenge al matí tenim aquest partit del Club Patí Tordera contra el Vilafranca, que és un molt bon partit, perquè el Vilafranca va segon a la classificació i tot apunta que estarà allà per pujar de categoria. Qui va davant?
A primers van el Cerdanyola, o l'Olot? Sí, Cerdanyola. Sí, el Cerdanyola s'ha retornat a fer, eh? Sí, el Cerdanyola no ha perdut cap partit. Em sembla que estan invictes encara. Després de tants anys s'ha retornat a fer el Cerdanyola. Sí, estan fots. Sí, sí, sí. Doncs això, amb la sorpresa ahir, que vam tenir aquesta entrevista amb la presidenta del club, amb la Carme Vilà, que va venir aquí a Ràdio Tordera, jo per, vaja, comentar una miqueta aquesta recuperació de l'horari històric dels partits, amb la sorpresa de que serà l'únic aquest diumenge que jugarà un quart d'una. Per motius de seguretat, al final doncs no podrem gaudir d'aquest horari que en Joan ja portava setmanes doncs, avançant-lo. Sí, i és una sorpresa d'aquestes que et trobes, perquè realment era una de les apostes d'aquesta temporada, tornar a recuperar l'horari dels diumenges, bàsicament doncs, per intentar doncs, fer la crida a la gent i als espectadors en el parroquial amb un horari històric, com havia sigut per l'hoquei aquí a Tordera. I bé, jo crec que al final també fent una mica d'anàlisi de les paraules d'ahir, crec que si realment es vol mantenir l'horari del diumenge al migdia, es pot mantenir. Per motius de seguretat. Sí, de seguretat, és cert. Pel mercat. És cert, hi ha el mercat, hi ha zona transitada de gent, i el fet de que hagués de sortir una ambulància o hagués d'haver-hi una tensió, doncs complica molt la història. Però també és veritat que això passa cada 15 dies i, bueno, si se sentessin tots, jo crec que es podria fer un esforç. Malgrat això, s'entén perfectament que s'hagi de canviar l'horari i, a més, per el que també tinc entès, hi ha un problema dins de la plantilla també a nivell d'horaris, per tant, viurem de manera anecdòtica sempre i quan doncs, no hi hagi algun altre rival que et demani jugar diumenge i tu intentis acceptar-lo d'alguna manera. Però bé, serà un molt bon partit de cara a l'espectador. Jo animo la gent que anirà a fer una volteta al mercat i fer el vermut i ja fer el toc. Ja t'escoltaran, eh? Doncs que si passen per allà esperem que m'escoltin, però per cantar els gols del Tordera. I en aquest sentit doncs, crec que és una bona oportunitat per tots, no? Per als més petits, per als més joves que s'acostin al parroquial a veure hoquei amb un horari que està molt bé, la veritat, no un dissabte a 7:45 del vespre, com juguen habitualment, no? I el Tordera arriba, doncs, vaja, amb una derrota dolorosa a la pista del Vic, en un partit on estàs més a prop de fer el 2-3, que si jo crec que el Tordera amb Pablo Torres hagués fet la falta directa en aquell moment, doncs el Tordera s'emporta el partit. Però l'hoquei té això, que estàs més a prop del 2-3, no l'aprofites, i en 3 minuts, 4 minuts, 5 minuts, doncs te'n vas amb un 5-2 en contra. I no hi ha res més a dir. Vull dir, el rival ha sigut superior, tu has comès errades de distracció, de no concentració en el partit, que fa que el rival et faci mal en un moment. I com diem sempre, d'aquests partits se n'ha d'aprendre, toca passar pàgina i anem per l'objectiu que és que el parroquial sigui un enfortí, de moment segueixen invictes a casa, doncs intentar d'allargar la ratxa possible. També és cert que el Tordera està en una lliga que no és de la seva lliga. És a dir, estem ara amb el Tourmalet aquest immers i, per tant, doncs, bueno, tot el que sigui sumar doncs, serà benvingut. I ja per acabar, doncs, bé, la polèmica de la jornada se centra en l'arbitratge de l'hoquei en un partit que és cert que ja tenies perdut. I és cert, i el Tordera ja havia perdut el partit quan encaixes el 8è gol, que a més, el porter del Vic se'n riu de la cara de tots i els espectadors del Vic també se'n riuen de tothom perquè un porter que està avisat ja de per protesta celebra el gol de porteria a porteria anant cap a rodejar la porteria del Tordera que no sé què va anar a fer amb el 8è gol, passa a l'Olarro i a més amb un segon avís ha de veure una blava que no veu fins que un dels àrbitres treu targeta blava al Fran González, que és l'entrenador, i acaba expulsant a Sergio Alonso amb targeta vermella davant les protestes que li deien o li estaven dient amb ell que aquest porter, havia de veure una targeta blava. Cosa que després acaba veient la targeta blava després de tot el show arbitral a Vic, no? Segurament recorreran la targeta perquè bueno, hi ha les imatges clares de tot plegat. El cas és que aquest cap de setmana Sergio Alonso no estarà a la banqueta, amb Fran González sí, i en principi el Tordera amb tots els efectius
Intentarà batallar davant d'un Vilafranca que té un Margual, per exemple, que havia jugat al Barça i que ara està també, doncs, això, acabant la seva carrera esportiva, jugadors molt bons i, bueno, un xilè i tal. Bueno. Ja veurem, serà un bon partit i... Tu has dit que faries autocrítica, només has posat excuses. No, jo he fet autocrítica. Que si l'àrbit, que si això... Que no, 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 jo he dit que el Tordera va haver-hi moments de que llencen el partit. Quan encaixen els gols que se'n van amb els 5-2, això és culpa del Tordera perquè no defenses bé, ja no estàs concentrat i estàs pendent d'altres coses. Aquí, en aquell moment, has de parar el partit i dir, senyors, bueno, que de fet el partit es para, però igualment el Tordera està fora del partit i el Vic et va fer mal perquè està crescut i... Bueno. I és una pista complicada la del Vic perquè l'ambient és molt complicat. O sigui, apreten molt els aficionats. De fet, en Lluc i en Pol, que van anar a fer la Transmi, van tenir molts problemes per fer la Transmi perquè el so dels aficionats és molt fort i aquesta empenta, no?, que tenen tots els aficionats amb l'equip, doncs també va passar a factura segurament al Tordera. O sigui... Quan jugues a casa i tu t'has de fer fort. El parroquial... Sí. No poden suportar que ells, a Vic, amb el que arriba a ser gran, i en canvi Voltregà... Al final la gent no juga. Un poble de 4 o 5 mil habitants... No, però fa molt, també, els aficionats i el que escoltes... O sigui. A Vic sempre ha sigut una pista complicada. Molt. De tota la vida. Perquè me'n recordo l'any passat que va ser complicat. Aquests han de pujar sí o sí. No pot ser que Voltregà 7 quilòmetres estiguin, no hagin baixat mai... I aquests del Vic ja faci 2 o 3 anys que estan a baix. I això que deies tu, de 2 quarts d'1 que no poden jugar per tema de no sé què... De seguretat. Això és una tonteria. Abans, com el Tordera estava a divisió d'honor, que després hi jugaven a 2 quarts d'1. I al mercat hi havia 50 vegades més de gent que no hi ha ara. Si aquí passa un helicòpter sencer per aquí davant, si hi ha d'entrar una ambulància... Però si vas escoltar l'entrevista, jo li vaig preguntar a la Carme com s'ho feien antigament, perquè l'horari sempre havia sigut aquest. Clar. I la resposta d'ella és que abans no es miraven tant amb lupa tots aquests reglaments que ara la federació doncs té dins dels partits. Bueno, i no només reglaments. Sinó... Això són ganes de tocar els pobrots. A nivell... Sí, sí. I jo, si te fixes bé, si t'hi fixes bé amb el primer que he dit, és que si realment el Tordera d'hoquei volgués jugar tots els partits diumenge al migdia, tu això... al mes d'agost, et sentes amb qui t'has de sentar i busques una fórmula per això, perquè sigui possible. I més, Joan. És així, això. I si durant 15 dies doncs una zona del mercat ha de tenir més espai perquè ha de passar una ambulància, doncs aquest espai, si realment la voluntat és de jugar tots els diumenges al migdia, doncs es fa. L'altre és el tema de la policia. El tema de la policia, la Federació Espanyola t'obliga que tens que tenir policia local o seguretat privada en el parroquial. Seguretat privada no en tindràs, perquè seguretat privada s'ha de pagar. Pertany a la policia local. Això significa que una patrulla de la policia local ha d'estar en el parroquial durant l'hora de partit. I és així, i això doncs, són menys efectius al carrer. Insisteixo, si se senten el mes d'agost, setembre, amb temps suficient per buscar una fórmula perquè el Tordera jugui diumenge, se la troba. Punt. Però el calendari no el tenies, a l'estiu. El calendari el tenies a l'estiu. Ni s'ha volgut ni es vol fer. És això, així. Són ganes de no voler-ho fer-ho. Exacte. Perquè inclús aquí baix s'ha deixat puesto que entrin i surtin els cotxes de tota aquesta gent que té els gratxos aquí, que tenen la sortida per aquí darrere el pavelló. I allò sempre ha d'estar obert. I la policia n'hi ha de soles de policia. Sí. Perquè abans hi havia policia tot els passebre. Ara no hi ha els passebre de policia, perquè no hi ha gent al mercat. Aquell policia que estava allà al passebre... Bueno, que ara hi és, allà davant del... Del Condis. Sí. No. Aquest d'aquí baixi, que aquest d'aquí... La pista de l'amistat. D'aquest d'aquí, allà del Patrufet, no sé què. Allà abans hi havia un policia. Ara no cal que s'hi foti ningú, perquè cap allà al mercat no hi va gent, perquè no hi ha cap parada cap allà. Bueno, jo... Què és això? Sí, és alarma. No, jo insisteixo que... Si no ho volen, perquè no ho volen fer. Exacte, no volen fer. Jo també ho penso. El despertador de la migdiada. Jo també ho penso, però bé, que... Serà un bon record aquest cap de setmana, a veure si d'aquesta manera doncs, també hi ha bona afició i tant de bo doncs, que les grades presentin una bona entrada per també que la gent o qui hagi de reflexionar de dir, ostres, doncs, potser sí que hem de fer esforços perquè els partits es juguin diumenge. Doncs se n'adonin compte. I... És una hora boníssima, i més ara que a l'hivern. Aquest pavelló és més fred que... Bueno, fa molt de fred, per allò, la nit. Allò sembla un congelador. Jugues al migdia i no jugues als 8:15 de la tarda o al vespre...
que això, bueno, això... I ara amb el nou sostre no caldrà ni que gairebé encenguis els llums, perquè entra molta llum natural, vull dir que encara estalviaràs més energèticament. Clar, és que no s'encén ni els llums. Per això. No ho sé, ja ho veurem. A mi em fa greu, sincerament em sap greu, perquè és una d'aquelles il·lusions que tenies a principi de temporada i, bueno, i, que entens... Que s'ha anat a fer punyetes tot. Bueno, s'ha anat a fer punyetes tot, no, però... Sí, i aquesta setmana, que... ens hem assabentat, o sigui... Que però sembla que això... Bueno, és igual, és una... Bueno, a mi que juguin l'hora que vulguin. No, sí. Dissabte a les 8 del vespre ja està bé. S'ha de guanyar i ja està. És massa tard, dissabte a les 8, no? No, però tothom hi pot anar, no tenen res a fer... Tres quarts de 8. Tres quarts de 8 no està malament. Però fa fred aquelles hores per aquí baix. Digue'ns-ho a nosaltres, que estem allà a dalt i fa fred. En fi, que el Tomera bueno, faci la feina... Estufa, no? Eh? No podem posar una estufa allà? Ja ho direm al club, a veure si ens puja alguna estufa, no? Alguna pels estufa, peus. A veure si amb sí, Vilà i companyia... Finestres elèctriques, allà els peus, almenys. Sí. Inclús hi ha algunes finestres que estan obertes. Sí, però perquè corri l'aire. S'ha de ventilar, home. S'ha de corri l'aire. No, ara en sèrio, a nivell esportiu, que el Tordera faci la feina i ja està. És un partit de tu a tu, té més a guanyar que a perdre i ja està. I crec que aquesta jovenalla, aquest jovent que està pujant... Hi ha molt bona, hi ha equip, hi ha unió i... Bé, I com, coses, com és que els àrbits no porten patins? Poden portar-los, no? Bueno, sí, sí, però sí. No... Jo he vist els de hockey sobre gel i... Si vàrem espardar i es quedaran de morros allà. Però estaven patinant. Estaven patinant, sí. Amb un germà és àrbitre d'hockey i alguns partits ha xulat amb patins. Sí, perquè van amb bambes. Corren per allà a la banda. Potser són més còmodes. Home, però és més còmode, no? Anar sense. Sí. Ara diu que a casa de hockey hi ha el bany. Si que anessin a casa... L'àrbit de futbol porta botes de futbol igual que els jugadors. Aquells van amb espardanyols, també. A l'àmbit de bàsquet van amb bambes igual que els jugadors. I el hockey, per què no van amb patins igual que els jugadors? N'hi ha que piten amb patins. Ah, jo no n'he vist cap. Jo no n'he vist cap. Alguns, sí. Alguns. Però molts poquets. Pocs. Aquest del hockey sobre gel... He vist el hockey sobre gel als Estats Units i van amb patinets d'aquells tots, els àmbits i tots. Ara també t'has aficionat a l'hockey sobre gel? Ara se m'entera que... que hi ha més esports més enllà del futbol, eh? Sí, el que ha conegut el bàsquet, ara resulta que... Jo què sé, cada dia que coneix coses noves. No, però és bo perquè el hockey sobre gel m'ha agradat, perquè es fan empentes i de tot i allò no es falta. Ja, però són baralles i tot, eh? Però és maco, perquè veus que no hi ha falta. Per què vols l'àrbit? I les hòsties que es carden. El que passa és que porten aquell casco, encara que es fotin com de puny. I l'àrbit no pita res. Mira el que està descobrint aquest home. Mare de Déu. L'àrbit no pita res. Què més? També l'escalfa l'àrbit, si convé. Què més mires, Tomàs? Què has descobert? A veure, quin esport més? El pàdel? El tennis? No, és veritat, no hi havia partit de hockey sobre gel. L'altre dia vaig veure un partit de Canadà i Estats Units, no sé què. I unes trompades, mare de Déu santíssima. I dos àrbits allà i és que com que no pita falta. Bueno, ara dedica't d'aquí la setmana que ve a veure què descobreixes de nou. Ja ens explicarà, eh? Té una setmana per endavant per a descobrir un altre esport. És que... Veus, el tennis no m'agrada, me cansa, tu. El tennis me cansa. Veig que el tennis... Saps per què li cansa? Perquè aquell Nadal s'ha retirat, per això. Sí. Si no, encara el miraria. No, ja. El tennis és una cosa... Ara tens el Caraz. Ara tens... Sí, però què? Encara és el Caraz. Bueno, va. En fi. Anem tancant. Les noies també no van tenir un partit... Va, ho has comentat una miqueta al principi, aquesta setmana... Se'n van un altre cop fora, a Guipúzcoa. És que jo per mi... És que ja d'entrada té molt de mèrit. Jugar una competició nacional de bàsquet és que té tela marinera. És que no estem parlant de regional, eh? Estem parlant d'una categoria nacional. I aquí equips dolents no n'hi ha, eh? Aquí totes les noies tenen la seva carrera ja, per tant... Se'ls hi va escapar, eh? Perquè el descans anaven empatades, sí. Em sembla que un punt per sobre. O sigui sí, va, sí, va estar final... molt... Va ser l'últim quart. L'últim quart, sí, sí. No sé si físicament o alguna cosa, però no sé. Ja dic, a mi se me va passar el partit volant. Elles sí que arrosseguen moltes baixes. També. Tenen moltes baixes, són justes i això... Va molt justet, doncs, home. Molt, molt, molt. No hi ha gaire banqueta i això també... Aquí sí que afecta, els partits, eh? Els partits els hi fa llargs, home. Sí. Sí. Jo per fer... A mi se li fa curt, perquè no corre. Jo per fer... Però aquelles mosses els hi fa crítica, llarg. Bueno, com no es posi les bambes de bàsquet, surt allà... No és crítica, però jo vaig veure en algunes vegades, algunes jugades, precipitació. Això de passar la pilota a una companya quan ja no hi eren, sí, en el puesto.
Una mica de precipitació. Sí, digue-ho bé, per això, eh? Cuidar-li entendrà, de bàsquet. Potser en Dalemus el truca per fer de segon entrenador. Els partits de la tele del Barça, del Madrid, i tot els veig, ara. Mira, ahir vaig veure a l'Uni Girona, que no és l'Uni Girona, és Esparta Girona, no? Esparta Girona, sí, sí. Que va guanyar de fort. La Copa d'Europa aquesta. Sí, sí, sí. Ho vaig veure. Si posa davant del micro que no t'escolta a casa. I entres del Joventut. No l'escolta a casa. Posa't davant del micro, posa't davant del micro que no t'escolta. I entres del Joventut també vaig veure. Ja està, ja està. Ui. No, home, retornant al FEB, home, jugàvem contra el Baloncesto Sevillano, que a principi té entitat, no és club de ciutat, sí. I per tant... Si jo comencé... és, fas una comparació entre Tordera i Sevilla i ostres... Bueno, però és que és la màgia que tenim aquesta temporada, no? Que hem de gaudir d'aquests partits si i jo tornés a néixer, m'hagués dedicat al bàsquet. A on? Al bàsquet. On, si estiguessis a Galícia? No, si tornés a néixer. Si tornessis a néixer... Me dedicaria al bàsquet. És que... I mira que el futbol m'anava bé, eh? Guita. Jo... Nena... Jo te dic una cosa ben clara. Ara, a part del bàsquet aquests, com és que hi ha tants inútils al futbol? Tants què? Tants inútils. Per qui ho dius? Per Xavi. Com és que n'hi ha? Tu vas veure el que li va passar l'altre dia a aquell en Gavi? Sí, pobre. Aquest nano ja es tornarà a ser mai més el mateix. Esperem que sí, que es recuperi. Aquell entrenador no s'entera de res. Aquell home havia jugat alguna vegada de futbol? No sé, jo crec que s'està carregant a tots els del Barça. Aquell metge per què serveix? Tu creus que un metge, si entén alguna cosa, ha de demanar el canvi de seguida? Perquè llavors va tornar a sortir i es va acabar de trencar tot. Mm. Aquell no serveix ni per donar tirites. Jo sí que serveixo per donar crítiques al camp de futbol. Vas veure el Madrid, un club senyor, això? I va enviar una carta. Una carta en blanc. Tu creus que has d'anar amb aquests personatges pel món? Mira, aquest en Pedri ja no serà mai més el mateix. Aquest nano no sabem com acabarà o quan en sortirà. Té una lesió que déu-n'hi-do. Ara... Es carregarà aquest en l'ama aquest, o com se diu aquest? En Jamal aquest. En Fermín. I en Fermín també se'l carregarà. I aquesta canalla hauria d'estar jugant a les seves categories. En Ferran Torres per això no, eh? No, que no tinguis por, que aquest no prendrà mal. Aquest no, sí, exacte. Aquest no prendrà pas mal, no pateixis. Aquest segur que no prendrà mal. Però què no dic? Per aquesta canalla, i començant per aquest inútil del Barça, que els fa jugar tots els partits. Mira, l'altre dia em va fer gràcia que vaig... Un altre inútil, aquest era del Madrid. Diu, és que el Barça, en castellà, un periodista d'aquests. Un Juanma Castaño. Sí, un fatxa d'aquests. Està de moda, aquest. Diu, és que el Barça tiene que hacer jugar todos esos de la cantera perquè no tienen dinero para fichar. La mare que el va, perquè és inútil, aquest tio. Mira, el Barça no té calés per fitxar, però el que té és que tothom volen venir. M'entens? Aquests, jo amb aquell tio el agafaria i li diria, tu, fanfarrón, el Madrid per què té la cantera? Des de la quinta del Buitre, que va sortir aquell en Mitchell, en Martín Vázquez, tot... bueno, tu no te'n recordes, això. No n'ha sortit cap de jugador. Per què la tenen, la cantera? Com per què no la tenen? En Carvajal i en Casillas no en tenen. Aquests, bueno, com aquests me cago en Déu, n'hi ha de pelot arreu. Que inclús, imagina't tu, això no ho sabrà, jo t'ho diré, ell sí que se'n recorda. Varen jugar una final de Copa del Rei al Castilla-Real Madrid, que va guanyar el Real Madrid 4-1. Que llavors el Castilla jugava tot aquest de la quinta del 8, tu te'n portes, recordes? No. Que jugava aquest en Mitchell, mira, aquest en Martín Vázquez va ser el primer jugador que se'n va anar a jugar a Itàlia. Te'n recordes? Sí. No sé si va anar al Torino. En Pardeza, de Melleva. En Pardeza, en Sanchís. Exacte. I en Mitchell, tots. Exacte. Aquests. D'ençà d'aquests no n'ha sortit mai més cap. No, I aquest té que dir que el Barça té que pujar els segons de la cantera. No, però és que al Madrid li va passar igual. En aquell moment no tenia calés, no tenia un cèntim. I en Di Stéfano es va veure obligat a treure'ls de la pedrera. Però de quants anys estem parlant? Si no dones oportunitats, no saps el que tens. De quants anys estem parlant? Bo. De 50 anys enrere. Sí. De 50 anys cap aquí, cos n'ha tret de jugadors?
Doncs aquests periodistes, que són tots una colla de... Algun que altre ha sortit. Sí, ha sortit, sí, però treu la pols per allà. Ara mateix és el Carvajal, el Nacho... I mai diu que el Barça ha de fer sortir aquests a dalt perquè no té calés per fitxar. Però tu estàs tonto o què? Si el... Que en Barça volen venir, de franc volen venir tots. Tots de franc, tots. Doncs pues que vinguin, perquè ara els necessitem. Home, lo de la Masia del Barça té molt de mèrit. Sí, sí. La veritat no, sigui dita. El que no pot ser és que hi hagi un metge allà, que em sembla que no serveix ni per posar un punt, i digui que aquest nano té temps per continuar. Joan, el que no pot ser és que Espanya, que no jugava absolutament res, faci jugar en Gavi, que té una càrrega de muscular de partits espectacular. I per molt que el nano et digui no, no és que quiero jugar, tu no jugues i te'n vas a la banqueta. I s'ha acabat el bròquil. I més a més, un partit de calçotada. Si això hagués sigut un jugador del Madrid... Ui! Alerta. Hi hagués saltat l'entrenador i el metge. Alerta. Sí, sí, és que s'està carregant el del Barça. Aquest metge... Aquest metge no podria estar ni aquí Tordera, aquí dalt, al d'allò. Que el metge del Madrid també se l'ha encarregat. Sí, bueno. Ara, últimes setmanes, també, per rodar en... aquell que tenen allà. En Guler. En Guler, sí, exacte. Va, em sap greu tallar-vos, però hem d'acabar. No, no, sap greu, no, s'ha de dir el que és. No, no, és que seguiríem, o sigui, seguiríem amb moltes més coses i podríem jo allargar-nos aquí. Jo sí que serveixo de metge, perquè venen allà els donen una tirita, però és que aquell no serveix ni per donar una tirita. Molt bé, Joan. Doncs el millor del Municipal d'Esports i del Club Futbol Tordera i de tot. I sense posar-me guants. Molt bé. Va, anem tancant. Ens acomiadem de tots, que ens han escoltat avui a Ràdio Tordera i també a YouTube, que ens poden veure. Joan, que vagi bé la setmana. Gràcies, ens veiem diumenge al Parroquial. Diumenge al Parroquial. Plàcides. Es veurem tinguis... a l'Escala. Sí, que tinguis bon cap de setmana i que vagi molt bé la funció diumenge a l'Escala. Ara l'altre dia em diu, plàcides que siguis un bon cap de setmana. I que en collones o què? Si tinc tot el cap de setmana al camp de futbol. Tu vaja, ja ho sé, que tu no diferencies entre setmana i el cap de setmana. Que però... es pensa que me'n vaig d'excursió jo o què? Sí, potser t'han donat festa, potser, mira, unes vacancetes. Jo que cada setmana me toca descansar. Molt bé. No, Tomàs. Toca veure el bàsquet. No, Tomàs, home, anem a Porqueres, no? No, ho veuré pel YouTube. Ah, bueno. Sí, el podràs veure o no? Ma, escolta'm, fes una volta al mercat, però, i pares al Parroquial, però, home, és que de veritat... Per veure-ho pel YouTube haig de posar el despertador, perquè si no, no ho veurem. Te'n vas a buscar un sac de cebes i te'n vas cap a un pavelló, que a veure els labis els ensumen i piten. Sí, tots tenim plans aquest cap de setmana i cadascú doncs ho veurà de la seva manera. Que vagi molt bé, gràcies. Adéu.